Jo, la primera cosa que vull dir és que jo tinc la poca delicadesa de venir a parlar del malalt crònic amb una malaltia aguda. Perquè estic realment fumut, tinc un catarro important, però bueno, està millorant. És millor això que no, no pas haver vingut a parlar de malalt agut amb una malaltia crònica. Jo donaré una visió, això per pensar, no? Una visió que no és personal, ja veureu que és una visió compartida amb altres companys des de diverses institucions, des del meu hospital on treballo, Hospital de Bellvitge i Universitat de Barcelona, i també perquè he tingut l'oportunitat de compartir els darrers anys aquesta experiència des de la Federació Europea de Medicina Interna, que he tingut la sort de poder presidir durant els darrers 2 anys. I encara que Europa és molt diversa, és evident que també compartim molts problemes de salut, com és la cronicitat a Europa, i també la organització enfront de la cronicitat. Bé, jo com crec que estem davant d'un auditori expert, i jo no sabia exactament qui hi havia aquí, aquesta primera part aniré molt ràpid. La realitat dels malalts crònics ja sabeu perfectament millor que jo quina és. Als Estats Units, l'any 1900, la gent es moria de diverses malalties. Avui en dia, la gran part important de la mortalitat està relacionada amb malalties cròniques com el càncer, com les malalties cardiovasculars, en sentit ampli de la paraula, o com les malalties respiratòries cròniques. I a casa nostra tenim el Pla de Salut de Catalunya, que ja l'ha citat el doctor Ledesma, que realment indica que les cinc primeres causes de mortalitat són també el càncer, les malalties circulatòries, les malalties del sistema nerviós i les malalties mentals, amb un percentatge de recursos econòmics consumits, amb una certa variació, però que realment aquestes 5 malalties són les que ocupen un 53% de tots els recursos econòmics del sistema. I per tant, no tan sols per això, sinó també perquè és un problema no tan sols econòmic, sinó un problema social i un problema de salut important, doncs jo crec que hem de fer un canvi. M'ha interessat recuperar aquesta diapositiva, en la qual la veritat és que es veu com, és la diapositiva de la Organització Mundial de la Salut, com les malalties cròniques estan també en un nivell molt important en els països més pobres, i segurament això encara augmentarà més. És a dir, els països en via de desenvolupament estan copiant una sèrie d'esquemes del món occidental, de manera que la diabetes està augmentant d'una manera molt important, les malalties cardiovasculars també, i per tant, en el futur, en aquests països també ens trobarem que la cronicitat serà un problema de salut, a no ser que les autoritats sanitàries facin alguna cosa. Llavors, d'una manera molt simple, jo diria, escolta, en l'experiència que jo he tingut com a metge d'hospital, com un metge d'un servei de medicina interna, en aquests anys, què he vist? Doncs he vist com ha canviat moltíssim el perfil dels pacients que estaven hospitalitzats. Quan jo era jove, era resident o adjunt jove, veia que els malalts tenien patologies agudes, i ara són patologies cròniques en la gran majoria i amb gran complexitat. Haig de dir que també en les discussions que he tingut amb companys d'Europa, la complexitat és un concepte que no tothom entén el mateix per complexitat. És a dir, el crònic complex és, jo crec que és motiu d'un cert debat, però després jo faré una visió molt simplista que fem potser els metges hospitalaris, però el crònic complex és algo més que el que té moltes malalties o pren polifarmàcia. El que sí que és segur és que els hospitals necessitem una organització que estigui d'acord amb la realitat i que els professionals necessiten una formació d'acord amb el que pateixen els ciutadans. Bé, això és el que jo l'altre dia ho deia en una reunió a Europa. És a dir, d'una manera molt simplista, els metges pensem que la complexitat és la severitat d'una malaltia aguda amb, d'un malalt que ingressa en un hospital, amb la gravetat de les malalties subjacents, més la complexitat de requeriment de diagnòstics o terapèutiques. Això és una visió excessivament simplista que jo crec que no s'ajusta a la realitat de la complexitat. I per als sistemes de salut, el que sí que la complexitat indica la necessitat d'una organització i el consum de recursos que cada cas, cada servei o cada hospital, en el meu cas, que treballo en un hospital, necessita. No? Aquí us mostro una enquesta que es va fer, o els resultats d'una enquesta que es va fer
a la Societat de Medicina Interna Estatal en l'any 2005 i 2006 sobre més d'un milió d'altes hospitalàries i que dona una pinzellada molt clara del que tenen els pacients que són donats d'alta d'aquests hospitals. Doncs els serveis de medicina interna donaven d'alta un 15,4% del total, mitjana d'edat de 70,6, això si ho haguessin fet fa no tan sols 30 anys, sinó menys, la mitjana d'edat hagués sigut molt baixa, la majoria ingressant per urgències amb una estada mitja llargueta, amb una complexitat que no està mal, per sobre de, bastant per sobre d'1, amb una mortalitat que déu-n'hi-do, quasi el 10%, i fixeu-vos que un Charleston 0, és a dir, malalts unipatològics només n'hi havia un 23,6%. I si mirem els diagnòstics més prevalents, doncs la malaltia pulmonar obstructiva crònica, la insuficiència cardíaca crònica, la pneumònia, l'accident vascular cerebral. Si això ho mirem en el meu servei, que jo aquest matí m'he estat entretenint a mirar-lo, mutatis mutandi, els diagnòstics principals són aquests d'aquí. Per tant, el que hem de fer, una cosa que jo crec que ja ho ha dit una mica abans el Jaume Sallarès, és, per una part, fer tot el que el professionalisme implica, que això no és motiu d'avui, però sí que el que hem de fer és ajuntar d'una manera inequívoca el que són les necessitats de l'atenció sanitària amb les necessitats de la formació de professionals. I jo sempre dic que crec que la realitat en els que tenim alguna responsabilitat educativa ens va per davant. És a dir, la societat està canviant a una velocitat impressionant i en canvi nosaltres som incapaços d'adequar la formació dels professionals a aquestes necessitats canviants. I aquí hi hauria molts factors a analitzar i a discutir. Però realment un té la impressió que anem per darrere. No? De tota manera, deixeu que ara jo us expliqui, i seran les meves últimes quatre diapositives, un model que a més m'he fet conjuntament amb un amic de molts de vosaltres, que és el doctor Xavi Corbella, que a més s'incorpora en el meu servei el dilluns que ve, com a cap clínic del servei, i que vam fer aquesta presentació conjunta per una discussió que vam tenir, que jo vaig participar en un fòrum europeu, explicant com ens sembla que té que ser el servei de medicina interna, que és on treballo jo del futur. Val a dir que el pes de l'atenció al pacient crònic en els hospitals bàsicament està en mans dels generalistes, i els generalistes en el que és l'hospitalització són els internistes i els geriatres. No? I per tant, a mi em sembla, i a nosaltres ens sembla, que hem de redefinir el que és un servei de medicina interna en base a aquestes noves necessitats. Ja veureu que aquí està inclòs tot, eh? No tot és pacient crònic, però perquè us feu una idea del que ens sembla que tindria que ser. En el que és el cuidador del pacient hospitalitzat, és veritat que algo haurem de mantenir per malalts greus, alguna sala d'hospitalització per problemes aguts, com poden ser les malalties infeccioses, com poden ser les conseqüències de l'abús de l'alcohol o de les drogues, o com poden ser les unitats de geriatria d'aguts, que tenim un paper importantíssim com a consultors en els serveis de cirurgia o inclús els serveis mèdics molt especialitzats, com generalistes, perquè aquí hi ha una quantitat de pacient crònic hospitalitzat i pacients que pateixen molt perquè en general els especialistes, sobretot quirúrgics, segueixen tenint aquesta idea de que l'important és la intervenció quirúrgica i tot el que és al voltant necessiten algú que els vagi a ajudar i per això pensem que aquest és un paper molt important que hem de jugar tant els internistes com els geriatres. També ens sembla, i això hem tingut alguna experiència molt interessant, el que passa que degut als problemes econòmics que estem patint doncs ha sigut una experiència autolimitada, però intentarem tornar-la a tenir, el paper molt important que podem jugar en els pacients que tenen patologies cròniques o si no les tenien abans d'ingressar a l'hospital, s'han convertit en crònics a l'ingressar en una unitat de cures intensives de l'hospital. L'experiència ha sigut molt interessant en el que els anglosaxons diuen el step down, és a dir, malalts que han estat ingressats durant un període perllongat a la unitat de cures intensives i bàsicament el que tenen són problemes de desnutrició, de via aèria, i que no necessiten estrictament estar ficats en una unitat de cures intensives. Llavors, oferir-los un servei d'intermig de sortida és un paper que jo crec que els generalistes hem jugat i podem jugar. I a l'igual que pacients en el que seria l'estep-up, és a dir, abans d'arribar a una unitat de cures intensives, però això afectaria més a la patologia aguda. En el que seria el cuidado transicional, ens sembla que el paper de l'atenció domiciliària conjuntament entre diferents equips és important,
tant per evitar l'hospitalització o fer un seguiment de l'hospitalització que no requereix més hospitalització, com per aquells pacients que poden fer un tractament a casa a l'igual que podrien fer si estiguessin hospitalitzats. I evidentment també amb la medicina pal·liativa, no tan sols oncològica, sinó també amb aquests pacients amb patologia crònica que estan arribant al final del seu procés i realment ens hem de plantejar quina ajuda els hi podem donar des del punt de vista terapèutic perquè tinguin confort. Ens sembla que també les unitats de curta estada als hospitals per pacients bàsicament urgents, que molts d'ells són crònics agonitzats, poden tenir un paper important. I finalment, un tercer capítol seria, i això amb el Xavi ho hem publicat no fa gaire, seria el que diem la medicina major ambulatòria, és a dir, de quina manera podem ajudar els companys de l'atenció primària i també oferir a l'hospital des d'un servei hospitalari, com serien les unitats de diagnòstic ràpid, els hospitals de dia per malalts complexes i que necessiten una valoració hospitalària, i el treball en equips multidisciplinaris entre diferents especialistes que puguin analitzar conjuntament la realitat de cada un dels pacients. I finalment, la possibilitat d'exercir com a consultors a l'atenció primària, ajudant en casos complexes els companys que treballen a l'atenció primària. Amb tot això, ens sembla que és un dibuix que els serveis de medicina interna moderns s'hi haurien d'apuntar. I en qualsevol cas vull acabar dient això, és a dir, el que hem d'intentar és que això, que pot semblar complex al principi, hem d'intentar fer-ho i explicar-ho amb simplicitat, no? I segons com diu el Goethe, doncs, totes les coses són més fàcils del que vostè pot pensar, però a la vegada són més complexes del que vostè es pot imaginar. Però jo crec que, com totes les coses complexes, la intel·ligència està en simplificar-les. Moltes gràcies.